facilitat de dir dues paraules, que per tant agraït, que m'ha pogut dir-les. En tot cas, benvinguts tots, benvinguts recentment als cors que han vingut d'altres poblacions, no m'equivoco, de Maspujols, del Cuber, d'Altafulla i, evidentment, els anfitrions de Tarragona. També agrair a Sant Miquel del Pla i a la cooperació dels Nazarenos que deixen aquest espai magnífic. Aquesta és una obra que, a més a més, està recuperada. A vegades parlem de la seva família, però això també està recuperada cèntim a cèntim posat per cantacions populars i durant molt de temps. Ara ja fa anys que està oberta, però ja recordo que un procés de per recuperar Sant Miquel del Pla va ser un procés llarg i, a més a més, que va congregar moltíssimes voluntats. En tot cas, doncs, benvinguda només, no parlaré gaire més, perquè el que he vingut avui és escoltar música i el que el puc fer és distorsionar. Per tant, agraïts moltíssim que m'he convidat i, compte, passem-nos una gran tarda amb aquesta tradició que nostra, com més som davant dels corals, és manera molt especial les caramelles. Per tant, a disfrutar i tingueu tot molt bona tarda. Gràcies. Bueno, doncs sense més esperar, havíem de començar a les 6, són les 6 i 9, vull dir que és un marge bastant decent. Començarem aquesta trobada amb la Coral Laudada de Maspujols. La Coral Laudada es va iniciar el gener del 2005, quan Josep Aragonès, antic escolar de Montserrat, el seu primer director, va posar un grup de persones que més o menys podien sentir-se amb els anells de cantaires la possibilitat de formar una coral i així va néixer amb el nom de Coral Laudada. Josep Aragonès va dirigir la coral fins a l'estiu del 2015 i després va agafar el relleu el Carles Mas que els ha dirigit durant 3 anys molt intensos i actualment estan a les ordres de la nova directora, l'Helena Botella. La coral compta actualment amb 23 cantaires que interpreten a dues veus cançons tradicionals catalanes i d'arreu del món. Al llarg d'aquests anys han fet concerts lligats amb les celebracions del poble, principalment les festes majors, Nadal, 12 de setembre, etc. S'han fet sortides a la residència de l'Onada de Riudoms, al poble de Puig del Fill, també han intercanviat amb la coral de l'Espai de Jubilats de la Caixa de Reus. El febrer del 2016 van actuar a la segona gala de presentació de Gent del Llamp del canal Reus Televisió al Teatre Auditori del Casal Riudomenc. El 2017 es van introduir amb molt entusiasme en els Cants de Caramelles, que canten el dia de Pasqua pels carrers del poble. Per 2 anys seguits han participat a la trobada de Caramelles Ciutat de Reus i també a la de Riudoms. I en aquesta població han actuat a la primera festa comarcal de pobles del Baix Camp. L'any 2019 van fer dues trobades fora de casa. La primera va ser el 29 de juny, a motiu del 25è aniversari del Cor Gregal de Tarragona, i la segona, el 16 de novembre, a Valls, convidats per la Societat Coral Aroma Vallenca. L'any passat, un cop superat la Covid, van reprendre les activitats amb un intercanvi amb el Cor Sons i Veus d'Esplugues de Llobregat i una trobada a Tarragona amb l'Agrupació Coral Serrallo per Sant Pere, a part de les actuacions habituals del seu poble. Per cobre, són un grup viu, disposats a celebrar-ho tot, oberts a tothom i qui vulgui apuntar-se sempre amb noves il·lusions i moltes ganes de seguir cantant i passar-ho bé, perquè, com deia el Carles, això és el que transmetem als altres. Aquest és el nostre desig per aquesta trobada. Moltes gràcies. A tots vostès, Coral Laudada.
La següent coral que actuarà és la coral d'adults del poble del Cuber. Aquesta coral es va formar el curs 2012-2013 quan es va pensar en crear una formació musical que acudís especialment a pares, mares, avis i àvies dels alumnes de la Lluna. En un primer moment només es va comptar amb unes mares i àvies. La manca de veus masculines va fer que inicialment aquesta formació fos de veus blanques. Van participar a la missa que s'ofereix el diumenge a TV2, alguns concerts del poble i altres pobles propers. També col·laboraren en la gravació de la cantata del Peix Pedra. L'any 2013 es van anar incorporant alguns homes passant a crear l'actual coral mixta d'adults, ara pertanyent a l'Associació Cultural Picatge. L'any 2017 es recuperen les caramelles i es començà a cantar-les altre cop amb la col·laboració de la gent del poble. Un mes abans del diumenge de Pasqua es convoca a tots els voluntaris i es comencen els assajos. Després de 2 anys d'inactivitat per la pandèmia, aquest any han pogut tornar a iniciar l'activitat amb alguns cantaires de la coral. Actualment, el cor està format per 13 cantaires, 2 dels quals són homes. La directora del coral és la Maria Dolors Ballester. Moltes gràcies.
Moltes gràcies a la coral de Rus del Cuber. La propera coral que ens actuarà és la coral Nous Rebrots d'Altafulla. Fundada l'any 1965 per mossèn Castellà, molt amant de la música, qui reunint molta gent del poble i assajant els locals parroquials, va aconseguir formar un bon i nombrós cor. Amb els anys han passat diferents directors, però qui actualment dirigeix aquesta coral és Dani Català Salla. Moltes generacions d'altafullencs han passat per aquesta formació, però avui en dia també s'incorporen persones residents d'altres localitats dels voltants. La coral canta misses de la festa major i diferents esdeveniments del poble de manera fixa, com les populars caramelles que es canten per Pasqua o el Camí de la Creu, representació de la passió de Jesucrist per Setmana Santa. També participen en alguns intercanvis amb altres cors de la geografia catalana. A tots vostès, la coral Nous Rebrots d'Altafulla.
Moltes gràcies per la vostra actuació. Bé, ara ens toca el torn al Cor Gregal de Tarragona. Primer que tot, i abans de fer una exposició de qui som o de qui érem, vull dir que quan pugem aquí dalt no us penseu que és una broma. És que hem passat de 19 a 8 cantaires. O sigui, que ens hem defensant com podem. El mes de maig de 1994 es va reunir un grup d'amics cantaires provinents d'altres corals i van decidir formar un nou cor masculí tal com impera el lema clavariat i van tirar endavant la constitució del Cor Gregal de Tarragona. Ells van ser 11 persones, entre les que era inclòs el mestre. D'ençà d'aquella data i després d'oferir el seu primer concert el 14 de juliol del 1994, el Cor Gregal va anar agafant volada i, a part d'especialitzar-se amb els cants de caramelles, recuperant d'aquesta forma una antiga tradició catalana que havia estat oblidada a la nostra ciutat, va començar a fer concerts a diferents punts de la ciutat i anar fent sortides per la comarca, pobles propers, ciutats més llunyanes, fins a arribar a la Catalunya Nord. Des de l'inici fins avui, el mestre ha estat en Joan Josep Fernández. Sota la seva direcció, ja des de l'11 de setembre del 1994 i fins a l'actualitat, es fa una actuació davant el monument de Rafael de Casanovas. El 1995 es fan actuacions a l'Ateneu Tarragoní per la remodelació del Passeig de les Palmeres, a Perafort o a les Greixes de Sant Llorenç, a la plaça Verdaguer amb motiu de l'entrega dels premis del concurs literari. El 1996 participem per primer cop a la trobada de Carmelles de Reus i a l'altar major de la Catedral de Tarragona. Per no pensar-nos en el detall de les actuacions que no és motiu d'aquesta exposició, tan sols voldria ressaltar alguna fita, com l'any 1997, actuació al Monestir de Montserrat, el de Vallbona de les Monges i el 1999 la trobada del Quart de Carbé de Cal. Concurs de caramelles de Sant Julià de Vilatorta. El 2002 visitem la primera trobada de caramelles de Sau i a l'ermita del Llet, convidats per la Societat Coral de Roma Vallenca. El 2004 anem part de la cantada que es va fer el Thank you.
Bé, per acabar aquest acte, primer que tot, agrair-vos els aplaudiments, el reconeixement a la feina feta, agrair a les corals que han participat, al públic que ha vingut i a la Real Germandat Jesús de Natzaret que ens ha cedit aquest local. Per tancar l'acte, tots cantarem els segadors. Podeu aixecar i cantarem. Si algú no s'ha portès, que ho busqui a Google.